Inundacions urbanes, períodes de sequera i restriccions, fortes tempestes que provoquen desbordaments, la pujada del nivell del mar, onades de calor extrema. A la regió metropolitana ens trobem en una situació de dèficit hídric estructural agreujada pel context actual d'emergència climàtica. Per aportar solucions a aquests problemes i amb l'objectiu d'assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, neix Ressona. Un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. El seu nom parla per si mateix. Amb Ressona, busquem millorar la resiliència i la sostenibilitat del cicle urbà de l'aigua a tota l'àrea metropolitana de Barcelona. I ho fem digitalitzant totes les etapes del cicle integral de l'aigua i garantint-ne la màxima eficiència i la gestió més avançada i sostenible. Com fem realitat Ressona? A través de diverses actuacions a totes les fases del cicle integral de l'aigua, des de la captació fins a la regeneració i el retorn al medi natural, i també, de manera transversal, la gestió i control de tots els processos d'aquest cicle integral. En aquesta etapa aconseguim un control molt més precís de l'extracció d'aigua i un estalvi energètic important mitjançant la instal·lació de sensors als pous i de variadors de freqüència. Rehabilitem diversos pous per fer que la recàrrega de l'aqüífer del riu Llobregat s'incrementi considerablement i tinguem encara més control de la qualitat de l'aigua en temps real. Implementem un bessó digital, és a dir, una rèplica digital de tota la nostra xarxa de transport i distribució. Això ens permet veure quins efectes tindria qualsevol actuació sobre la xarxa abans d'implementar-la per garantir la continuïtat del servei. En el consum, optimitzem el valor de les dades de telelectura perquè ajudin a millorar el servei d'aigua, amb especial atenció en els clients estratègics. A la xarxa de sanejament mesurem en temps real la quantitat i la qualitat de l'aigua, a més de l'energia consumida, i digitalitzem els punts d'abocament i desbordament. Això ens ajuda a millorar l'eficiència energètica i a ser més sostenibles, a més de mitigar els riscos i tenir, en definitiva, una xarxa molt més resilient. Plantegem una gestió avançada a través de la monitorització de dades que arriben de diferents fonts i que ens permeten controlar tots els processos de depuració i regeneració. Integrem tots els indicadors necessaris per fer una supervisió avançada i un seguiment exhaustiu de tots els processos. A Aigües de Barcelona gestionem i cuidem el cicle integral de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona. La digitalització d'aquest cicle a través de Ressona és determinant per fer-lo més resilient i sostenible i per millorar el futur amb l'impuls de l'aigua. Fem que ressoni. Projecte finançat per la Unió Europea, Next Generation, Pla de Recuperació, Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, Gobierno de España.